Bona tarda a totes i a tots. En nom de la candidatura d'Unitat Popular Alternativa d'Esquerres i per valorar la roda de premsa que s'ha fet aquest matí al Palau de la Generalitat, per tant, per valorar els 100 dies de govern d'Angela Merkel, i no ens equivoquem, el govern d'Angela Merkel i del seu gestor local, que és Artur Mas, o si voleu el govern de Convergència i Unió sota la legislatura Merkel. 100 dies, els mercats financers, bé, gràcies. El Consell d'Administració de Catalunya, Societat Anònima, està prou satisfet. Abertis, 1.000 milions de beneficis l'any 2012, gas natural, 1.444 milions de beneficis l'any 2012, i part del patrimoni públic malvenut com Tabasa o ATL. Ho diem així perquè avui, en la compareixença del president Artur Mas, hi ha hagut un reconeixement explícit de l'absència de sobirania i que qui mana és Angela Merkel. A nosaltres no ens calen homes de negre que vinguin a les administracions de la Generalitat, perquè els homes de negre ja els posem nosaltres. És una primera reflexió perquè també ha dit que tots els països de la Unió Europea ho feien així, fos quin fos el color del govern, i per tant també era una metàfora de l'absència de democràcia segurament a tota Europa, però això és la sabidoria de la cultura popular, de si veus una persona tirar-se pel balcó també faràs el mateix. El Consell d'Administració del país, doncs, bé, però la resta malament, de feina res i de malcabassos, i els 100 dies de govern, pobres de nosaltres, els resumim en xifres que són prou dràstiques. 72 desnonats cada dia, 309 aturats cada 24 hores, 87 acomiadats i 16 EROs cada nit, i ponderant les dades, doncs, 493 persones que cada dia o cada nit enfilen cap a l'exclusió social. Entre d'altres també 3 comerços tancats, mentre cada dia abonem als mercats financers 6 milions d'euros només amb interessos del deute, i mentre el règim de la deutecràcia ha tingut noves xifres, quan ara ja sabem que tenim pagaments diferits fins l'any 2108. La veritat és que la feina que ha fet el govern potser no haguessin calgut eleccions, la pot fer qualsevol govern tecnòcrata tipus Monti. Són les mesures que imposava la troika, i per tant cal dir que el govern potser regna però no governa, que no som un país normal, ho ha dit el president, i és veritat, som un país intervingut, tècnicament rescatat, i que avui ha anunciat que l'agonia prosseguirà. Per tant, 100 dies satisfent els mercats financers i 100 dies acatant l'estat espanyol. Sense data de consulta, sense pressupost i qui sap si sense ROM. Un govern que certament ha esmolat molt la retòrica i el relat, que en els 100 primers dies va provar de respondre amb maquillatge als grans debats que té el nostre país, el nostre poble, que és la qüestió nacional, la crisi socioeconòmica i la metàstasi de la corrupció. D'això tenim una declaració de sobirania i una segona, que les tenim, allà estan, per qui les vulgui veure, una cimera anticorrupció dels estaments implicats, que es va traduir en algunes mesures que encara no s'han aplicat, i una cimera social que, com és prou sabut, no es va realitzar mai. Entrant en matèria, respecte a l'àmbit de la plena llibertat política d'aquest poble, nosaltres som del parer, també atenent a les darreres circumstàncies i notícies, que aquest govern està més pel pacte que per la llibertat, que torna a la cantarella del pacte fiscal. Després de la diada, el president Mas va dir de sense pacte fiscal el camí de la llibertat de Catalunya està obert. Pensàvem que era una antagonia, que era pacte o llibertat, i avui ja tornem a posar-li aigua al vi. Pensem també que el president no està dient la veritat, i per tant també pensem que l'única alternativa que li queda, sempre ho hem dit, que consulta o consulta, que en aquest règim de deutecràcia i en aquest règim de sobirania segrestada i d'absència de democràcia el que ens cal és una rebel·lió catalana,
i que el que cal és un procés de debat democràtic que ens porti a una consulta, que ens porti a un procés constituent i que ens porti a un canvi de model democràtic i econòmic. Valorant també els últims esdeveniments i atenent que no tenim clar si hi haurà consulta o no, també constatàvem que si no hi ha consulta el que es mereixerà aquest govern serà un escratxe per la llibertat. I nosaltres ho hem dit des del primer dia també, abans de la campanya electoral, durant i després, que tenim les esperances dipositades en la capacitat d'aquest poble, en el teixit social, en el moviment popular, i que només la mobilització, la pressió i l'activació col·lectiva ens portarà a un futur més democràtic, més just, més solidari o més inclusiu. Tampoc deixa de ser paradigmàtic o singular que la valoració dels 100 dies de govern arribi amb una nova notícia, en aquest cas relativa al procés judicial del cas Palau, que ens desvetlla del país real i del país que encara som. I atesa l'acumulació de proves, doncs no queda més hipòtesi més versemblant que la realitat, i per tant també el que s'ha anunciat avui és que seguim cavant. Nosaltres sempre hem dit que per sortir del forat de la crisi, el primer que cal és deixar de cavar, però quan han anunciat els 5 eixos de futur i el primer ha sigut austeritat, doncs negava pràcticament tota la resta. Amb austeritat no es podrà activar la lluita contra l'atur, amb austeritat no es podran sostenir les parets mestres ja esquerdades de l'estat del benestar, i per tant només ens queda dir, abans del torn de preguntes, que el més inútil és fer sempre el mateix i esperar resultats diferents, i que nosaltres continuem tenint l'esperança dipositada en la gent que continua ocupant centres d'atenció primària, en les persones que es continuen autoorganitzant, en les persones que continuen aturant desnonaments i en la capacitat d'aquest poble d'autogovernar-se. Anàvem a Ítaca, que estava intervinguda, i qui sap si acabarem com Xipre. I a partir d'aquí, el vostre torn. Sí, bona tarda. Jo volia saber que, si pot especificar, sisplau, quan diu que si no hi haurà consulta el govern mereixerà un escarni. És simbòlic o...? No, simbòlic no. Això és... La història, pel que no ha estat, anuncia sempre el que serà, i nosaltres tornem al 1978. O pacte o llibertat. No hi ha pacte per la llibertat en el sentit d'una nova component institucional que canvia la paperera de la història les velles aspiracions nacionals i socials d'aquest poble. Però escratxa també, o escarni també, perquè ho vam dir en el seu moment, si no hi ha consulta serà el frau democràtic més sever, més greu, que ha patit aquest poble des del final de la dictadura. I si no, posem-nos en el relat històric d'on estàvem al setembre del 2012 i on estem avui, i per què vam convocar eleccions. Vam convocar eleccions per avançar cap a la consulta i per avançar cap a la plena independència política i la plena sobirania econòmica. Si això no es fa, és no només un frau electoral, que ho és, sinó és un frau polític. I per tant, per desvetllar i per demostrar que un altre cop s'envia a la paperera de la història les aspiracions d'aquest poble. A mi m'agradaria una valoració, en el cas que sigui possible, sobre la imputació de la infanta espanyola. Aquest matí a la Comissió d'Afers Institucionals es debatia també una moció sobre la fiscalització o no de la Casa Real. Nosaltres és que no volem fiscalitzar perquè estem per la dissolució de la Casa Real. Per tant, crec que durant anys un dels grans tabús informatius, i em sembla que en teniu prou constància, ha sigut la Casa Reial, tan amiga del rei Fahd, de l'Aràbia Saudita teocràtica, amb negocis foscos. O sigui, els grans amics del rei que li han fet d'assessors econòmics van passar tots per la presó, sigui Prado Colom de Carvajal, sigui Javier de la Rosa, però per tant ja fa anys que la monarquia també està plenament afectada i infectada per la corrupció. Per nosaltres no ens sorprèn. Segurament la notícia o una altra perspectiva de la mateixa notícia és com durant 6, 7, 8 o un any s'ha intentat protegir a la infanta
de la imputació. Però dit això, nosaltres de la monarquia ja ho hem dit moltes vegades i no és pas cap broma, que nosaltres només exigim que demani disculpes, que es dissolgui i que torni tot el robat. No sé si hi ha més preguntes. Gestos.